La paràbola dels talents, que ens explica Mateu en el capítol 25, narra la història d'un home que després d'un llarg viatge va regalar als seus servents diversos talents. El primer li va donar 5 dons, el segon 2 i el tercer 1. El primer d'ells va fer treballar aquells 5 talents i va guanyar-ne 5 més. El segon va seguir els mateixos passos i de 2 en va guanyar 2 més. El seu senyor estava ben content. En canvi, el tercer, per por, va amagar a la terra aquell talent, protegint-lo i fent que ningú més el pogués percebre. El seu senyor, enfadat, va fer regalar aquell talent al primer servent, que era el que més n'havia guanyat. Amb aquesta paràbola, el senyor ens demana que descobrim i exposem els nostres talents, que els treballem, els deixem veure i n'extraguem fruits que ens proporcionin nous talents. Aquests dons són per servir Déu i el proïsme. Així doncs, t'animem a fer el test i descobrir quins són els teus talents i com els pots posar al servei dels altres com a punt de partida per començar aquest llarg viatge cap a Betlem.